Però el Molt què? bones, benvinguts i benvingudes a un nou programa de Converses en Canal. Estem en directe, hem començat un poc més tard, però així estem. Tenim a la meva esquerra la companyera Lourdes Crespo, portaveu de Movaps València, i a la meva dreta tenim a Lolis Ripoll de la ONG Sàhara Lliure Paterna. Lo de la dreta era precís. Al meu costat del sí. Res, ante tot, moltes gràcies per haver acceptat la invitació de poder vindre i traslladar, sobretot pues, ara que van a emprendre, com aquell que diu, estan a punt de pegar els venuts i venudes en vacances, en el programa de Vacances en Pau. Sí que us agradaria que nos parlareu un poquet sobre el que va comportar tot el que ha comportat, quants xiquets van a vindre, si heu tingut alguna incidència al llarg de tot enhebrar tota aquesta situació, que no és fàcil, són sabedors de que alguna coseta ha passat, però que millor que vosaltres per a comentar-nos. I després, si en cas, pues, parlem també de la situació actual del Sàhara Occidental, perquè no s'oblidem, per supost, que porten més de 40 i pico anys ja, allí, 48 o 49 ja. 49, ja van per 50. Van per 50 en els batalls desert d'Argèlia, i sense sabedors dels posicionaments que hi ha hagut d'acceptar com a Sàhara Occidental una província per a Marroc, no? Però comencem i m'emprenem lo de Vacances en Pau. Si us pareix, anem en tu, Lourdes, contanos i dinos... No, Lole, para el tema de Vacaciones en Pau lo llevamos mejor. Sí, Bueno, pues, tira-li. molt bé, bon dia i gràcies a tu sempre per estar ahí, per convidar-nos i per fer ressò de tantes lluites, no de la nostra només. A servir. Exactament. Bé, pues el programa de Vacances en Pau es començarem tot el que és la campanya de famílies i es començarem documentacions, jo crec que per al febrer o per al març, no, Lourdes? Aleshores, pues, s'han fet totes les documentacions, s'han buscat les famílies on faltaven, és un procés llarg on hi ha molta gent que està treballant, especialment la gent que porta el tema de la coordinació de Vacances en Pau, que són Esther i Sergio, i, bueno, i des de les associacions. En totes les associacions n'hi ha alguna persona que se dedica més exclusivament al tema de les vacances, però nosaltres sempre diem el mateix. Quan hi ha un programa en aquest moment candent, si és caravana, si són vacances, si és tema polític, la veritat és que se volquem totes i tots perquè totes i tots fem falta. Aleshores, enguany tenim 63 menors en Castelló i València i 48 en Alacant. És a dir, 111 xiquetes i xiquets que vindran per a passar els 2 mesos de Vacances en Pau. La data prevista, entre comilles, és la matinada del 3 de juliol, que serà el dijous. Sembla que l'avió tindria que arribar sobre les 5 del matí, però bueno, nosaltres estarem allí per la nit i ja pues, després ja pues, farem el repartiment que toca dels xiquets i les xiquetes. En totes les associacions s'han fet les reunions que pertoca en les famílies d'acollida. N'hi ha anys que per l'edat que tenen els menuts i les menudes pràcticament són tots repetidors, igual que n'hi ha anys, per exemple l'any que ve seran pràcticament tots nous. Aleshores les famílies enguany, pues, la majoria pues, són molt sabedores de tot el tema i de tota la informació, per així i tot. Nosaltres, a banda de tindre-los en grups de WhatsApp i anar informant, se reunim, també n'hi ha que signar moltíssima documentació. Avui ha arribat l'informe favorable d'estrangeria per a l'acolliment. Vull dir, sempre estem patint fins a última hora. Bueno, havien hagut canvis en la llei i tal i he tingut alguns problemes. Però, de qualsevol manera, pues, totes les famílies ja esperant, pendents i el que suposa Vacances en Pau, que encara que ho hem explicat moltíssimes voltes, bueno, pues són 2 mesos que les xiquetes i els xiquets ixen de les condicions que està. Ahir me'n recordo tots els dies, però és que ahir diu que hi va venir la ola de calor i jo pensava, però que això que tenim ara encara no és ola de calor. Imagineu-se com estan allí. Clar. Però tots els anys, vull dir, 52, 54, 56, i les condicions no són les nostres, vull dir, les jaimes són de lona, i les construccions d'adob, pues són construccions d'adob, vull dir, que no fas a Siroco,
Clar. És que és algo que sempre pensa, sense possibilitats ni de piscina, ni de mar, ni de duchas continuas. Eso es que diuen, yo me he duchado hoy 3 días. Pues vale, pues bien. Entonces, eso es, traerlos de la situación que están, intentar afavorir i augmentar una alimentació més rica en verdures, en fruites, en peix. Les revisions, anava a dir escolars, les revisions mèdiques que són fonamentals. Totes les xiquetes i tots els xiquets tenen el seu CIP, tots passen la seva revisió per pediatre i després també es portem tant a dentistes com a oculistes, a òptiques, si és necessari. En la qual cosa intentem que se'n vagin en les millors condicions, a banda de totes les activitats que fem. No hi ha només activitats de dir que guai, un parc aquàtic i tal. Moltes voltes és reunir-se entre nosaltres, és parlar, és anar a un riu, és anar a un parc, és quedar per berenar i menjar-se un gelat. És una manera de conviure els nanos i les nanes entre ells i les famílies, perquè jo sempre ho dic i a vegades se riuen, però després jo ho observo i és així. Això és com quan tens un xiquetet i has comences a portarlo a l'escola infantil i a l'eixir. El mío ha hecho esto, el mío ha hecho lo otro. El mío quiere que le compre no sé cuántos. El mío... Romansos de mares i pares, pues és que en este cas són pares i mares d'acollida. Després també fem molta força, és una idea força molt important, la relació en les famílies d'allí, en els seus pares, en els seus germans. Nosaltres de sempre hem dit i tenim molt clar que això és una circumstància que se dona per una situació política, que després parlarà Lourdes, i tenen la seva família, els seus pares, les seves mares, els seus germans, i per això tots els xiquets i xiquetes en general, quan falten pocs dies per anar-se'n, se fiquen molt nerviosets, molt nerviosetes, volen anar-se'n i vamos, això jo sempre dic a alguna família, sobretot si són famílies noves, diuen ay, con lo bien que nos hemos portado y lo bien que hemos estado y ahora quiere irse, i jo sempre dic això és que ho has fet fenomenal. Claro. Tots els dies parleu de les seues famílies. Jo tinc una costum, però és que jo, com ja saps com soc, són lolades. Jo totes les nits, aquí tinga, 1, 2, 3, el que me toque no tinga per circumstàncies. Salutacions a la seva família i una besadeta per les estrelles, per el cel. Totes les nits. I després ells a voltes me diuen que quan arriben allí també ho fan. Que jo m'ho crec o no m'ho crec, però bueno, crec que a nivell emotiu jo fique una bandera sempre en l'habitació, fique fotos a voltes de les famílies, dels pares i tal. I això que ara ja fa uns anys tenim el telèfon, tenim el WhatsApp, tenim la videollamada, però jo que estic en aquesta història des del 96, aquells pobres amollaven els seus fills i les seues filles i fins que no passaven 2 mesos, la majoria de voltes no sabien res d'ells. Vull dir que també és una altra idea força, és l'agraïment a les famílies, a les mares i als pares que es deixen als seus fills, perquè imagineu que és al contrari, no? Encara que los enviáramos a Estados Unidos, bueno, a Estados Unidos precisament, que els enviárem a, jo què sé, a Londres, a no sé dónde, para que aprendan inglés i tal i qual, si tu estaries 2 mesos sense saber on està el teu fill, perquè no ho sabien, ni poder parlar en ell... Claro. I aleshores, pues bueno, pues ja estan ahí les vacances en pau, ja estan quidrant els nanos que quan vienen i ja estem preparant pues, activitats com fem tots els anys. Farem la trobada, com sempre, enguany ha costat molt organitzar la trobada, tenim que donar les gràcies a l'Associació de València, especialment a Sarai, perquè al final se fa en Castelló de la Ribera, ja no sé si estic dient-ho bé o no, en Castelló de cap a Ribera, no Castelló de la Plana. Se farà allí la trobada, en activitats, en berenar sopar, bueno, se retrobarem allí totes les famílies i tots els menuts i menudes, se farà una manifestació com sempre reivindicativa i bueno, i tot el que vaig així, si les coves, si no sé, la gent, ara les associacions estan totes volcades a veure què podem proposar per poder fer, a poder ser conjuntament, perquè és una manera d'estalviar i que nosaltres també necessitem relacionar-nos entre nosaltres. Jo necessito prendre una cervesa en Lourdes, en Esther, en Sarai, en Pili, i parlar de coses, perquè si no sempre és
el agobio un poc d'això, pues no, pues ja tenim prou en el que tenim. I bueno, fer una crida que enguany per suposat els nanos i les nanes estan totes en famílies, però per suposat, ara després dirà el mail Lourdes, perquè a mi sempre se m'olvida, i per a l'any proper o quan vulgui, o qualsevol persona que vulgui informació, que vulgui contactar i que vulgui saber el que és el tema de l'acollida, que es fiqui en contacte amb nosaltres, inclús si enguany li interessa vindre alguna activitat per veure un poc l'ambient o el que siga, estem en molts pobles, i si el poble on viu la família o la persona, que no té per què ser família, vol acollir, no fa falta que n'hi hagi associació, perquè la resta d'associacions properes se fan càrrec, aquí tots pa tots. I jo crec que, bueno, el que m'oblide, pues que ho diga Lourdes o anem fent entretes o preguntes, cada altre és més fàcil. Hi ha qüestions per que profunditzar un poc més en el que comporta i ser vacances en pau, perquè no és que vinguin els xiquets del mes i passen una estona un temps, no, hi ha molt més darrere, com estàs dient, hi ha de fer i de portar endavant tot el que comporta portar els menuts. La infraestructura, que és molta, els diners per assumir les coses. És un treball important, no? I un hàndicap cada any, també, hi ha que dir-ho. Sí. Mogam en Lourdes i anem a parlar de la qüestió política, no? Hi ha que dir ben clar, són sabedors de que no fa molt de temps es va fer una marxa, lluita de reivindicació per als presos polítics, no m'equivoque. La situació que estem sent conscients també de que a nivell internacional hi ha molts posicionaments en què el Sàhara Occidental forma part d'una província més del Marroc. No s'entén això com el dia d'avui, sent Espanya la responsable administrativa, se porta endavant i se consentisca, i no s'ha fet la descolonització com cal, i fent més inri encara, si cal. Tenint a la Minurso allí els anys que estan, els diners que costa, per no portar un referèndum d'autodeterminació com cal, com va demanar les Nacions Unides, no? La ONU, i que Europa va aprovar i estava d'acord en fer, no? Això com se pot explicar a la gent que no es pueda sentir y veure, no? Pues bueno, primero darte las gracias también. A vosotras siempre. Porque siempre estáis apoyándonos. A ver, es todo muy complicado. Bueno, es complicado o no es complicado. Los niños vienen por un tema político. Ellos son embajadores de su... Hay gente que dice que no hay que usar a los niños. Nosotros no usamos a los niños. Nosotros usamos la voz de esos niños que están en campamentos de refugiados desde hace 50 años. ¿Vale? 50 años y ahora, por lo que tú decías, hace unos años el gobierno de España cambió de posición. De todas maneras, yo creo que ya empezamos a saber a lo mejor un poquito por qué. Con todo lo que está saliendo, con todas las informaciones que está saliendo, nosotros siempre hemos pensado, de momento siempre hemos pensado que Marruecos tenía donde pillar al gobierno de España. Y con todas las informaciones que están saliendo, pues a lo mejor va por ahí un poco los tiros. Porque no puede ser que el gobierno de España, que siempre ha mantenido una posición neutral, hay gente que... O sea, una posición neutral un poco que no sirve para nada, pero bueno, por lo menos no se ha posicionado de parte de Marruecos tan fuerte como se ha posicionado hoy en día. Entonces, pues, ¿qué hay detrás? Pues no lo sabemos. De todas maneras, sí lo hemos hablado muchas veces, eso es una posición del gobierno de España que podía haber resuelto legalmente la situación del pueblo saharaui, no la ha resuelto, pero es una posición que no tiene más allá, porque el pueblo saharaui tiene la razón legalmente, ¿vale? Entonces, legalmente la ONU, la Minurso, todo el mundo, hay unas resoluciones en las que dicen que tiene que haber un referéndum de autodeterminación. Que España la apoye o no la apoye, pues la verdad es que España pintamos bien poco siempre, porque los que más fuerza tienen, siempre el que bloquea todo el tema de referéndum, siempre es Francia. España la verdad es que no tenemos mucha... Es una lástima que desde España, que apoyamos tanto al pueblo saharaui, la población, el gobierno de España no sea capaz de tomar partido por nada. Porque, por ejemplo, cuando vino la marcha, ¿qué pasa? Bueno, la marcha la hizo Claude Maguin, que es la mujer de Namas Fari, un preso político saharaui que está condenado a cadena perpetua, creo él. Sí. Con los compañeros de MISIG, ¿vale? Porque hay compañeros que están a 20, 25 años, que poco más los van a cumplir dentro de poco. 20, 25 años de cadena perpetua. Aparte de todos los presos políticos saharauis, hay muchos estudiantes que por organizar cualquier actividad o cualquier cosa en las universidades de Marruecos, pues los encarcelan. Entonces ella hizo una marcha porque lleva más de, no sé, un año o más de un año que no le dejan
ver a su marido, no le dejan entrar. Ella está considerada como un enemigo peligroso de Marruecos, una señora ¿sabes? Que no tiene... Y ella intentó cruzar, claro, por toda España no tuvo ningún problema, pero cuando intentó cruzar Algeciras a, no sé, fue a Tánger o no sé dónde fue, Marruecos no le dejó entrar, ni a ella ni a ninguno de los políticos franceses y españoles que la acompañaban para hacer fuerza. Pero claro, y España no dice absolutamente nada. O sea, hay un gobierno, porque tú para entrar a Marruecos no necesitas pasaporte, ni necesitas nada, que ordena órdenes de expulsión a tu gente, que no le dejan ni bajar del avión, porque han habido varias delegaciones también que han intentado ir con políticos y demás, y no les dejan bajar, y el gobierno de España no dice absolutamente nada por sus ciudadanos, ya no por los saharauis, que bueno, los saharauis entendemos que aunque la mayoría son todos de descendencia española, porque el Sahara era español, naturalmente. Claro. Y no dice absolutamente nada por sus ciudadanos que Marruecos no le deja pasar. O sea, es una connivencia lo que tiene el gobierno de España con el gobierno de Marruecos que no sabemos muy bien tampoco a qué se debe. Claro. La verdad que hay una realidad importante, ¿no? Lo que estás diciendo, dice que es una persona peligrosa para Marruecos. Yo me gustaría que la gente viera las imágenes que, por ejemplo, difunde Equip Media, ¿no? Y que pudiera decir realmente quién es peligroso para quién. Pues, si Marruecos para el pueblo saharaui o esta persona en concreto para Marruecos en sí. Sí, Claude Maguin ha estado recorriendo desde, no sé si salió desde París, por todo, estuvo aquí en Valencia, que queríamos haber venido y no pudimos venir, y estuvimos haciendo un montón de actividades, concentraciones, charlas, todo pacífico, todo lúdico y todo para dar a conocer bueno, porque hay mucha gente que no conoce que hay presos políticos saharauis. Claro. En el Sáhara Occidental por no hacer nada, que hay cadenas perpetuas, que mucha gente no lo sabe, no sabe ni lo que pasa en el Sáhara Occidental, pero es como, no sé, la doble vara de medir, cuando Ucrania, o sea, el gobierno de España, a un país no puede invadir a otro, ya, pero es que lo tienes en el Sáhara y tú eres el responsable de que eso haya pasado. Claro. ¿Y por qué no hablas? Vamos a apoyar, bueno, de Palestina, que ahí también hay muchas cosas que apoyan mucho, pero luego compran armas a Israel. Pero si tú lo tienes aquí y lo puedes hacer y lo puedes arreglar, ¿por qué no lo haces? Claro, es una realidad. La verdad que no sabemos actualmente, en aquel momento que hubo el paso de Guerguerán, si no me equivoco, en el cual pues hubo una tensión en que se llegó a ver un confrontamiento militar de baja intensidad o como quieras llamarle. Y siguen, ¿no? Siguen. Y sigue. Lo que pasa es que, claro, no sigue a la escala como puede pasar en Israel, pero siguen... Digamos que toda esa zona está en tensión, de vez en cuando hay ataques de drones, porque el saharaui no tiene tampoco, pero de vez en cuando hay ataques de drones marroquíes y han muerto bastantes saharauis, pues porque hay gente nómada en el Sáhara Occidental que se desplazan por el desierto, porque el desierto no tiene puertas, nada más las que las pusimos nosotros, y ha muerto gente. Lo que pasa es que eso, la verdad es que no tiene la difusión, ni tiene que puede tener otros conflictos. La pregunta sería el por qué no tiene la difusión o la repercusión que debería tener. Claro, ¿no? porque el gobierno de España bloquea mucho el tema de noticias y todo el tema de que puedan salir. De todas maneras, a mí me gustaría añadir, por lo que estáis comentando, me pasa el Valencia, que es la meva llengua, que pareix mentira que si no saben, ho saben tot. El govern espanyol és perfectament coneixedor de la situació del Sàhara Occidental i dels camps de persones refugiades saharauis. Són perfectament conscients. O sigui, no me puc creure de ninguna de les maneres que... Però si nosaltres anem al dia i al minut en 4 notícies que se donen per xarxes, el tema és que per interessos polítics i econòmics no han pres la decisió de fer res. Ajuden d'una manera passiva, entre cometes, que a nosaltres ens ve molt bé, tema subvencions, tema no sé què, el que estava comentant Lourdes de lo de la marxa, pues així, no sé, vull dir, bé, en València cap problema, en res, la universitat, el no sé què, han anat a Andalusia, venien de Catalunya, vull dir, cap problema, perquè és de veres que el sentiment ja no de caritat, que també, de solidaritat existeix, jo crec que és un poc intrahumano, no?, en les persones. Claro. Però el tema és el que parlem sempre i que tu sempre ho dius i perquè tens tota la raó i perquè mos has sentit i perquè te ho creus. Sí. Això és un tema polític i la solució és política. No n'hi ha més.
Todo lo demás son lo que vulguem. Ser muy buenas personas, el ego ens funciona molt bé, a nivell emocional és una passada i tot el que vulguem. Però la solució és política, mentre no hi ha i és més, que ara que li ha tallat a Lourdes, disculpa, és més, la situació en els campaments és insoportable. Insoportable. A nivell d'ajuda internacional, o sigui, la gent ja no pot menjar. Ja no pot menjar, la pujada de preus, el que arriben o no arriben allí suficients verdures, fruites, el que siga. Els preus, quan abans no eren així. Nosaltres, i moltíssima gent, continua fent projectes perquè volem i perquè... Sí. Però nosaltres, per exemple, ara des de Paterna estem centrats, a banda que tenim 2 projectes ahí superguais, que és el treballar en l'associació de víctimes de mines, que això ens està subvencionant l'Ajuntament de Llíria, que es començarem per un projecte de la cistella i tot això, i ara hem continuat en el tema de les víctimes de les mines. Projectes que s'estan presentant a la Caixa, la Caixa no. Rural. Sí, però tiene un nombre, no? Ara no me diga mentira, perquè si no, menuda propaganda que es fa jo també, pobrets. De projectes que se presentem, que encara no ens han aprovat cap, però ahí està Jesús, dale que te pego, però que unes paperasses que te pots morir, i nosaltres estem ara completament centrats en cistelles per a les famílies. Claro. Cistelles de menjar. Pero esos son parches. Ja, però si saps que són 50, 100, al cap de l'any són 300, s'hem ficat també en un projecte molt xulo de 2 dones que han fet una associació, que l'han fet ara, que no tenien ni nom, per a famílies que tinguen persones, sobretot xiques i xiquetes, en diversitat funcional. Vull dir, és que telita, és que problemes en sanitat, problemes en medicaments, i ja de menjar, o sigui, són problemes de menjar. Per això portar a nanos així 2 mesos, ostres, primer que se'n van d'allí, vull dir que ja no fan el gasto, entre cometes, que podrien fer en la família, i segons que païs que estiguen un poc més alimentats, i que s'ho passen un poc bé. Claro. Que se pasen un poco de... No tornemos a la política, sí, pero, por ejemplo, lo que decíamos por el tema del Gobierno de España. El Gobierno de España te aprueba la entrada de estos menores, porque lo aprueba en en el Congreso de forma especial y todo. Sí, es un decreto, un real decreto. Sí, pero ya te digo yo que nosotros y todas las familias de acogida y todo diríamos no, que no vengan con la condición de que esa ayuda que nos dan como humanitaria, como... Venga, os dejamos eso, que vengan los niños saharauis, estéis contentos 2 meses, porque volvieran a su tierra. Claro. Para que el Gobierno de España te va dando eso, te va dando ayuda, porque os quejáis y sois los que más ayuda humanitaria reciben, no queremos ayuda humanitaria. Queremos que vuelvan a su tierra, porque si vuelven a su tierra tienen los fosfatos, tienen el pescado, tienen unas tierras muy ricas en las que ellos podrían vivir perfectamente y no necesitarían venir aquí. De hecho, iríamos nosotros allí, que siempre cuando se van decimos que el año que viene seamos nosotros los que vayamos allí. Pero el Gobierno de España te va dando migajas y piensa que con eso pues se tiene que conformar y nos tenemos que callar. I després entren també en contradiccions, perquè temes tan simples, entre cometes, com ficar, per exemple, en els ajuntaments dels pobles, que n'hi ha associació o estem agermanats i tenim una subvenció que n'hi ha que agrair, ni la bandera. Vull dir, jo antes anava a dir quan era xicoteta, als primers anys, jo recordo en Burxassó, jo estava en l'associació d'allí i la bandera estava els 2 mesos en el balcó de l'Ajuntament. És que ni això, en gobiernos progresistas, ni una bandera que tú me digas, oye, una bandera, la de la Ucrania la cascarán enseguida, la de Palestina ya, ahora la de la LGTB, etcétera, etcétera, la pongo, la quito, no la pongo, que vale, que tu dius, tot això, el que diu Lourdes, no? que se'n vagin a sa casa a la seva terra i ja està. Però al final tot forma part d'unes contradiccions i unes esquizofrènies totals. Pero claro, bueno, porque luego tiene, o sea, porque la mitad, aunque los portavoces de los ayuntamientos, la mayoría de gente del PSOE, digamos que nos apoyan, hay muchas familias acogedoras y todo, pero luego ya, de cara a mostrarlo públicamente, no queremos que se enfade la población marroquí, es que, bueno, vamos a ver. Tú estás ayudando en algo que crees y ya está, no se tiene por qué enfadar nadie ni tienes... Però, a més, el tema en la població marroquina, si és que això ho hem comentat 40 milions de vegades,
si nosaltres estem en contra i critiquem i se cabregem en la manera actual del rei de Marroc i del seu govern. La població, però si allí n'hi ha població que està igual o pitjor que els saharauis. Igual o pitjor. Vull dir, si home és un sàtrapa i és un dictador i és un poca vergonya i tot el que quieras más, però contra el marroquisme lo que passa és que s'utilitza la població i també la utilitzen, vull dir. De fet, hi ha contesteu-me si és així o no, però hi hagué un moment en el qual demanaren un cens per portar endavant aquest referèndum d'autodeterminació que va ser presentat per el Front Polisari, que no va ser acceptat per Marroc, i que el Front Polisari va dir no, pues feu vosaltres el cens, i tampoc el volgueren, per aquesta situació que estàs expressant. O sea, claro, porque al final se aceptó un censo en el que había muchísima población marroquí, que Marruecos había enterado, pero es que luego al final el propio Marruecos le dio miedo y se echó para atrás y dijo que no lo aceptaba, porque él no se fía ya ni de su propia gente, porque es lo que cuando yo estuve en el Sáhara Occidental, lo que sí que me estuvieron explicando allí, que los marroquíes que viven allí conviven con los saharauis, digamos que admiran la fortaleza, cómo salen a manifestarse, cómo no tienen miedo a plantarle cara al rey, y cómo, por ejemplo, en los campamentos toda la población está escolarizada. Claro. Y saben leer, escribir, y hacen cursos para la gente más mayor, o sea, no como en Marruecos, que en Marruecos lo que quiere es que la población cuanto más inculta sea, más fácil de manejar, Entonces la población marroquí ve eso, incluso Marruecos no se fía de que su misma población quieran pertenecer a Marruecos. Así es. A mi meu aporta un cacahuera así en els mandos que ja volem com a cabell. Així de clar, No sé com està clara, la verdad. Val, anem a continuar perquè i fem un impàs en aquest moment ja a nivell polític, però que continuarem perquè hi ha cosetes també per a comentar, perquè ho has dit ben clar, hi ha una resolució per part d'Europa, i tornem en vacances en pau, en el qual denunciaven o posaven ben a les clares de que Marroc no podia fer ús de la zona pesquera del Sàhara Occidental, no? En el qual, pues, ven que a dia d'avui ni se complís, ni se porta endavant, perquè si no se fa el referèndum, com se va complir aquesta normativa que encara és molt més suau o liviana. Ja, però és molt important, perquè és l'espoli de tota la riqueza, Sí. El espoli. Y esa resolución dice que no se puede hacer uso de las zonas pesqueras saharauis sin el consentimiento de sus legítimos representantes, que es el Frente Polisario. Claro. Con lo cual, la Unión Europea, la justicia europea está reconociendo al Frente Polisario como representantes del pueblo saharaui. Lo que pasa es que, claro, Marruecos lo que hace es lo llevan allí, enseñan a 4 o 5, a un grupo de pescadores que son marroquíes, que no son saharauis, y hace como que les ha preguntado a los propios saharauis, y eso no es. Pero es muy importante porque se reconoce al Frente Polisario como el único líder elegido por el pueblo saharaui. Así es. Cosa que en España no reconeix. Bueno, Así es. Por ejemplo. Res, tornant a lo de vacances en pau i fer èmfasis, així he apuntat diverses cosetes, no?, perquè que és lletra de metge. Sí, però així de clar, i més com jo sé que soc, no? Però hi ha una qüestió que són fonamental i fer èmfasis també, perquè els xiquets venen, canvien un poc el xip de la situació que viuen allí, més en estiu, com estaves parlant, de 54-56 graus en baix de les jaimes o de fang, com aquí que diu, no?, d'adobe. La situació que pateixen, no? Però a la vegada també s'aprofita per fer esos controls metges, si hi ha alguna intervenció que s'ha fet en algun any anterior, poder portar el seguiment, l'acabar-ho, no? Que també és importantíssim, no? Perquè les condicions que estan vivint són infalibles. Quines situacions es trobeu i què podeu fer dins de les vostres possibilitats? Nosaltres el que fem és dir-li a les famílies que la primera setmana, a ser possible, passen la revisió mèdica en pediatria, perquè si n'hi ha alguna cosa, te vaig a parlar de coses i xicotetes que s'han solucionat, que també te tinc que dir que després te fiques en contacte en els hospitals i en els especialistes i sempre ens han prioritzat, perquè clar, tu dius, a veure, això és una apendicitis o si és una hèrnia, el xiquet que no se tinga que quedar per anar-se'n després, i la veritat és que normalment, si és una cosa més complicada, pues aleshores ja després se fiquem en contacte en la casa de malalts, a veure si el xiquet se vol quedar, si la família d'allí vol, si se pot fer alguna cosa mentre estan així, si se pot esperar l'any que ve i entonces se reclama com a persona malalta, però procurem que no s'escape ni una. Si veig hereu, només en el tema de la boca,
O sigui, la boca, que per cert, en Paterna n'hi ha una clínica que és el Zimmer, que ja porten, jo crec que són 5 anys, que mos revisen a tots els xiquets i xiquetes sense cobrar res. No és que es revisen, és que fan el que es tenen que fer, en pas, extraccions o el que siga. Si només en la boca veig el bé que se pot fer a aquestes criatures, no te diré que els ulls que se'n vagin en ulleres o no, però Claro. en lo de les ulleres i tal, n'hi ha menys xiquets estadísticament, però de la boca, pues imagina't així, si així vas a fer, o portes als teus fills o als teus nets a revisió i ahí no es revisa ningú. Vull dir, però lo de les malalties que tu dius, jo crec que ara fa temps que no tenim ninguna greu, però alguna volta s'ha quedat algun xiquet, hi ha hagut intervencions de cardiopaties i d'esquenes i tal, però ahí ja s'utilitza la coordinadora de cases de malalts, que nosaltres en Mislata tenim una, la porta Ramiro, Avui. bueno, Ramiro i més gent, avui, que tenen allí una casa de malalts i quan ja se tenen que quedar o revisions o el que sigui, pues ja se va canalitzant per ahí. Així és, així és. A banda d'aquestes situacions també hi ha que dir, no?, i expressar públicament, perquè així és coneixedora la gent també. D'un any a l'altre són els mateixos xiquets, es va reduir la quantitat, l'afecció que hi ha, o diguem, la part empàtica per part de la societat augmenta, disminueix. T'ho dic més que res perquè, per exemple, a Meliana, jo me recordo que hi ha famílies que abans participaven en vacances en pau. De fet, hi ha un xicón que viu a Meliana que va tornar després i es va quedar a viure. Conec. Val? Per tant, és important saber aquesta qüestió perquè també traslladar a la gent de que és una situació que poden portar endavant, que fa falta tindre qualsevol recolzament per part de les famílies que ja ho heu fet molts anys d'informació, d'assessorament, perquè, clar, igual ho veuen com algo molt llunyant, molt difícil, o com podien ells fer, perquè, clar, totes les novetats són això, no? I si les incertidumbres, potser es impedissin donar el pas endavant, no? Però sí que ens agradaria saber la quantitat en el abans i ara, no? A veure, el primer de tot és que les xiques que venen i les edats, això és un tema que porta el Ministeri d'Educació, no, de Joventut, en els campaments. Vull dir, això pertoca al front polissari. Vull dir, n'hi ha nois que venen més majors, n'hi ha nois que venen més xicotets, si repeteixen més, són unes normes que, normalment, les dues bandes, no?, el que replega i el que envia, bueno, doncs n'hi ha una reunió i n'hi ha una sèrie de coses. Les famílies han baixat. Jo no sé des de quin any podem parlar, però les famílies... O sigui, l'acolliment ha baixat. Que primero que si la crisi, segundo que no sé què, i el tercero és el no m'entero. A veure, tots els anys. Ara mateix, que estan, per almenys en el meu poble, en el de Lourdes, en el que és l'Horta i Castelló i cap avall, ara estan preguntant famílies si poden acollir. Jo ja no sé què és el que tenim que fer. Vull dir, està clar que tenim que fer-ho millor i fer més xarxa. Vull dir, si busques, ara que tot el món utilitza això, i busca en el Google o on vulguis, Asociaciones Saharauis València, Castellón, Meliana, no sé què, és que és tota la informació. Meliana no n'hi ha, doncs te diran que la més propera és la de no sé qui. Tenim contactes. Paterna, per exemple, té plana web, saharalliurepaterna.org. Allí està explicat tot. Tenim xarxes socials, estem en Facebook, estem en Twitter, estem en Instagram. Vull dir, la por... Mira, una de les coses que és important, perquè ho comprenem, a veure, així tots som famílies i tots tenim la situació que tenim econòmica. Uns millors, nosaltres pitjors. Està més clar que l'aigua. Nosaltres, com a persones solidàries, la primera solidaritat que tenim és en les nostres famílies i en els nostres companys i companyes. Vull dir, de xiquets no es paga res. Vull dir, els bitllets dels xiquets els assumim les associacions. Si una associació va pitjor, ajuda una altra. Els xiquets se'n van en una bolsa per portar tota la roba, tots igual. Tenen una motxilla, enguany els han regalat unes toalles. Vull dir, el gasto que fa aquesta criatura és pues menjar, perquè tindrà que menjar la criatura, no? Si el volen portar a algun puesto, que no fa falta que siga un hotel de 5 estrelles, perquè el portes a la font del teu poble, se remullen i se ho passen pipa. Vale? Fem el sopar d'acomiadament. La majoria d'activitats, quasi sempre intentem que, per suposat, el xiquet saharaui i els germanets, entre cometes,
espanyols que vaig tenir no ho paguen. Els autobusos, quan anem a replegar-los, quan anem després a alguna activitat o alguna cosa, paguem l'associació. O sigui, intentem que econòmicament la càrrega siga mínima. El que necessitem és que tinguen ganes d'acollir i que tinguen ganes d'estimar. I després te pregunten sempre, jo soc família acollidora des del 96, algun any he deixat, ara ja ha tornat una altra vegada, te pregunten, ai, però i esto, i jo sempre dic, com quan tens un fill, n'hi ha coses que no te les planteges mai i després te sorgeixen, i n'hi ha problemes que tu te vas fent que després no són un problema. Claro. Les famílies d'acollida entre ells s'ajuden moltíssim, se queden más chiquets, el uno treballa, yo me lo quedo, y ya pasaré mañana a recogerlo, llévate ahora el mío. Vivim així, vivim com hem viscut nosaltres quan teníem els fills xicotes a voltes. Claro. I els iaios i els tios i els veïns. Jo, per exemple, la que tinc, l'any passat, en ma casa, els veïns d'enfront se l'emportaven a puesto. ¿Me puedo llevar a la niña? Yo decía, claro que la puedes llevar. Però la xiqueta també se comportava molt bé. I tenien un comboi. I al final això és fer xarxa. Sí. I és ser solidari. És molt més problemàtic de lo que la gent se pensa. Molt menys. I econòmicament també. Correcte. Ara uno té que tindre la voluntat de continuar. A veure, vaig a ficar un exemple que no té res que veure, però és que m'han recordat pel teu gos. Es contundre un gos, digo, es que claro, es que ladra, es que lo tengo que bajar. Sí, no, desde luego, si no quieres que bajarlo y no quieres darle de comer ni de beber, no cojas el gos. Claro. Vull dir-te, n'hi ha coses que són mínimes, però de veritat que és molt més emotiu tot el que tu arreplegues d'ahí que és el que tens que donar. I no te dic res pa fills, pa nets i pa família, perquè és un exemple. És un exemple molt gran. Bueno, yo viscaicina y bueno... Sí, no. Es una experiencia muy bonita, pero bueno, siempre nos podemos poner lo peor porque a lo mejor estamos trabajando, o sea, al final estamos trabajando con niños y siempre podemos... Claro. Pero nosotros luego también estamos un poco, o sea, somos limitados. Me refiero que a lo mejor nos salen familias en las que no hay asociación por la zona o está muy lejos, entonces no nos podemos comprometer porque claro, nosotros al final somos todos voluntarios y voluntarias, todas trabajamos, todas tenemos familia, la mitad acogemos también en verano y a veces nos es complicado gestionar el programa porque al final pues tratamos con niños y con gente y siempre surgen... Los primeros días son los peores, a lo mejor, y con niños que vienen de primer año, pero cuando ya tienes un niño 2 años en tu casa y que lo conoce todo y lo sabe todo, ya es otra cosa, pero a veces nosotros también estamos un poco limitados por... Sí, pero el esfuerzo... Pero el esfuerzo, claro, porque hacemos un gran esfuerzo... Se hace un gran esfuerzo porque nos lo creemos. Porque queremos y creemos en esto y creemos que es uno de los programas más importantes para seguir conociendo lo que pasa con el pueblo saharaui. Para visibilizar. Porque todo esto nos sirve para venir a hablar del Sáhara y de lo que está pasando y para que la gente te vea por ahí y diga, ay, un niño saharaui, ¿qué es lo que pasa allí? Y le explicas y vas explicando a tus vecinos, a tu gente, a la gente del pueblo. El pueblo donde hay una asociación se nota mucho más por todo el trabajo que haces Claro. Y la gente conoce lo que pasa en el Sáhara, se nota mucho. Y por eso seguimos aquí, porque llevamos mucho. No solo en verano, ya los meses previos ya lo llevamos. Y el invierno. Porque, por ejemplo, yo en mi asociación no hemos recibido la autorización de la entrada. Ahora seguro que durante la mañana seguro que te ha llegado. Así es. Es que todo el día mirate el mail, mirate WhatsApp. Sí, llegan. Claro, porque todo esto, ahora tú te llega la autorización de extranjería y tú ahora lo tienes que enviar a los campamentos para que se envíe a Argelia para sellar los visados. No te creas tú que... tiene que venir el nivel, Claro, y ha habido días que el mismo día por la noche cogían el avión, los visados estaban, bueno, es una odisea. Nos ha pasado de la todo. gente no se puede imaginar que luego todo sale, pero lo complicado que es todo... Sí, no, la verdad que parece que no, pero detrás de todo ello hay un fuerte i arduo treball, no? N'hi ha que dir ben clar. Jo no sé per què me canvia de... No passa res, no passa res. Pues perquè se canvia. No, però és que és una discussió que tinc fa molt de temps en mi mateixa. Però no pergues energia en això, a mi me passa exactament igual. Si es comença una persona a parlar en valencià, en la vida li parle... I tu mai en la vida te vaig a parlar en castellà. A l'Urdes li parla en castellà. Pues bueno, tampoc passa res, no? Hi ha tantes coses que no anem a fustigar-se més.
Pues mira, per lo que dius de la feina que n'hi ha darrere, cada vegada, i a mi em sembla molt bé, exigeixen més coses a nivell administratiu. Abans eren els penals, ara són també els penals de tota la família, els delictes, si n'hi ha delictes sexuals, els empadronaments en cada casa, per a que l'acolliment dels xiquetes i els xiquets tinguin una seguretat màxima. I això pues, està molt bé, però feina. Claro, així és. Madre mía, cómo llevo hoy. Així és. No passa res. Què té que passar? Però sí que és una realitat que si no siguera per tot el que feu, per el treball que porteu i tants anys darrere, no sé el que seria del poble saharaui, no? Estem parlant d'ací del País Valencià, però això és una qüestió que és a nivell nacional, no? A nivell de tot el territori nacional, no? Per exemple, el País Basc, que té moltes possibilitats i molta gent treballant, i Andalusia, pues l'ajuda és major. Però bé, nosaltres estem ahí... No, pero en todas y en Murcia, por ejemplo, que también hacen un gran esfuerzo, porque claro. por ejemplo, aquí sí que lo asumimos nosotros todos los billetes, pero hay sitios en los que las asociaciones no tienen esa disponibilidad y hacen unos esfuerzos grandísimos, porque los que estamos aquí creemos en esto, o sea, pensamos que es muy importante, porque al final parece algo caritativo, algo pero no, nosotros los que gestionamos el programa no creemos que sea así, aunque alguien lo haga por eso, pero nosotros no, nosotros pensamos que es muy importante, es uno de los mejores programas por eso, por ejemplo, la Trobada, que es el día 12, es muy importante porque los niños se sienten importantes, porque ellos, una de las cosas por las que vienen aquí, aparte de para revisiones médicas y demás, ellos saben que son la voz del pueblo saharaui. Y por eso ese día en la Trobada van con banderas, gritando, con pancartas, están súper ilusionados porque saben que es su granito de arena a su causa. Claro. I jo, encara que n'hi ha escatxent que ho faci per un tema caritatiu, vull dir-te, és molt difícil que una persona entre en estos programes, parlen en gent com nosaltres o en altres companyes i companys i no acabe coneixent quin és el programa del poble saharaui. Vull dir-te, així, tots, jo no sé l'Urde, jo crec que també, però el 90% de les persones que estem en això som el resultat del primer any d'acollida d'un xic saharaui. Jo vaig anar a una xerrada a Burxassot, me n'anir dient que volia ser família acollidora, n'anir en els meus fills i en el meu home, que volia ser família acollidora, vingué el primer xiquet i això va ser en juliol, només venien un mes. I a l'octubre vaig anar als campaments. Vull dir, jo no havia anat segurament als campaments, jo havia sentit parlar quan el Polisari, quan el tema de la marxa verda, però poquito más, Vull dir que encara que ho facin per caritat, que s'apropen a este conflicte, que s'apropen, que pregunten si volen. Perquè al final la gent... Si té interès, s'involucra. Si no, pues claro, cada uno a la suya, en tota la llibertat. I puc donar fe de la gent que conec que és tan el que se sent, el que es viu, com es diu, és que és bidireccional. Claro. No és només per un lloc, sinó és que el que estem així també rebem i és algo que com a persona t'alimenta i te fa créixer molt, no? D'una forma molt clara i directa. Ho dic més que res perquè són sabedors, per exemple, el company Jesús, vosaltres, que al final ho heu arreglat com... Hi ha que dir, és una forma de viure, d'entendre, no? I de, sobretot, de fer comprendre, no? A la resta de que la situació és la que és, que ja està passant molt de temps, que l'agonia ja no és perquè deu de passar ni consentir que passe, no? I que estem així contínuament donant aquest suport i aquest recolzament i denunciant públic la situació del poble saharaui, no? I que si no siguem per totes aquestes accions, que sí, val, que donaran que sou els més subvencionats, i a mi les bules no me valen. Les bules, en el sentit de que tu pagues per llevar-te una culpa de damunt, quan realment tindries que prendre una altra decisió com a administració per a fer les coses com cal i tot poder dir, ara sí que ja pots estar tranquil i xitar-te i dormir del tiró, no? No, si dormen. El problema és que dormen. Que no dormin són nosaltres que estem esperant, per exemple, que a Xirivella no li has arribat encara lo de l'autorització de l'acolliment, per exemple. Esta nit estem, hasta no sé quina hora de la nit, i a partir de les 6 del matí ja estem en el WhatsApp.
però ja pretendies aixina, I la trobada que no hi sia, i que no n'hi havia puesto a fer, i la trobada és molt important, i no hi havia manera d'organitzar una trobada, perquè és molt complicat, i és molt difícil, i fa molta calor, i n'hi ha que desplaçar-se, i l'Ajuntament se té que arrimar i tal, i al final ho hem aconseguit. Però tot això són calfaments de cap, Però bueno, vull dir-te... I moltes vegades depenent de situacions primeres per poder desenvolupar les segones. I les situacions personals que tenim cadascú a casa. Sí, no, jo en el Zulo, esteu esperant l'autorització i ja esteu preparant la trobada. Tu per aquí... Home, a veure què anem a fer. Claro, però tu imagina que alguna aquella que era una incidència... I els autobusos ja estan parlats també. Claro, es que está... por ejemplo, nosotros tenemos un compañero de Catarroja que siempre nos hace un paseo en barca. Y está esperando ver que le digamos qué día, pero claro, yo no me atrevo a decirle qué día, a ver si no van a llegar el día 3. Entonces, hasta que no lo tengas más o menos seguro, y siempre estás ahí, que no sabes, no puedes dar fechas a las familias, todo el mundo esperando y todo el mundo a la expectativa, pero bueno, al final sale. La gent no para i la gent treballa i proposa tot el que pot i així no funcionem. I per això quan me dius el tema de les famílies, és que jo moltes voltes dic a la directiva nostra, no sé cal feu el cap en anar a l'oceanogràfica, no sé quantos, que vale, que està molt bé i que després a lo millor aconsegueixes entrades més barates, però és que n'hi ha coses que són gratis. Vull dir, és que tu convoies a xiquets i te'n vas al riu i se ho passen fenomenal, no n'hi ha perquè sempre, a lo millor fas 2 o 3, anar a la presentació del València o del Levante, que guanya el Levante, ja veurem què fa perquè ja està en primera, pues sempre han anat, que és un rotllo entre cometes, perquè fa una calor, i els xiquets se passen els primers 10 minuts mirant el partit, a partir del minut 10 se peguen la volta i es comencen a xugar, però bueno, anem i ximen alguna notícia i el València te fa un escrit o el Levant i tot això per a nosaltres, i allà estem les maripuris i les marilolis, allí claro que te puedes morir, pero bueno. Y los niños flipan viendo el estadio. Y se presenten, y la mascota, y la no sé què. Sí, però el que has dit, és una forma també de fer-se veures... Sempre ho fem, a més, per això. Sempre. Però bueno... Pues Lourdes, si se queda algo, Loles, és el moment per a dir, però sí que us dic una cosa, el dijous, ho dic així, ho dic públicament, no t'asseguro que podem estar, però sí que podem organitzar alguna coseta en qual els nanos i les nanes puguen ser actors principals. Home, si ven després a un poble que el que te vinga més proper, que ja te digo jo que és Paternà, com has vingut uns altres anys, jo te convido públicament, i sobretot perquè ho senten les persones que aquest dia tenen un programa amb tu, en tot el respecte del món, a que te'n vingues a l'aeroport amb nosaltres, a que te vingues per la nit, a que passes 6 nit amb nosaltres allí, a que veges com arriben els nanos, a que preguntes, perquè jo sé que després me dirà Lourdes, Loles, gràcies per haver-me-ho dit. És que és com anar als campaments. N'hi ha gent que la tens ahí ja, tu, per exemple, eres uno, que la tens ahí i dius, és que esta persona té que anar, és que esta persona anirà, és que té que anar. I quan vinga o a mitjan camí me dirà, gràcies per haver-me fet vindre. Correcte. La puta que jo conforme estic o vaig a l'hivern o me quedo allí. Escolta, tu i jo, allí no se podrà si no és l'hivern. Però bueno, és un exemple que estic fixant. Sí. Que són coses que són d'agrair, que després dius, ostres, com ho he viscut, m'estava dient Pili la de la Vall, perquè és de la Vall. Enguany qui fica la casalla, que després no porta ningú, però perquè en l'aeroport per a nosaltres també, per cert, i seria els xiquets i xiquetes saharauis que viuen així per una sèrie de circumstàncies, cada un les seues, se'n van als campaments a passar los 2 meses de verano con sus familias y sus tías y sus abuelas para que no trenquen la relació i perquè sàpiguen que la seva família és aquella. 2 mesos d'estiu en tota la fresca en aquest mateix avió, que vindran els menuts i les menudes, se n'aniran a nosaltres. Que esa es otra consecuencia de lo que vive el pueblo saharaui, que vive dividido, vive la gente que tiene que salir de la diáspora porque allí no pueden vivir y al final eso no es un sustento para las familias de allí y viven separados, viven con el teléfono permanentemente en la mano para hablar con uno, con el que está aquí, con el que está en Francia, con el que está en otros y esa es su realidad al final, familias separadas, familias divididas, que pues gracias también a este programa, porque aprovechan los aviones que pagamos para que ellos puedan bajar y estar con su familia. I després, quan els xiquets i les xiquetes se'n vagin, en aquest avió vindran els altres, o sigui, has aprofitar
el pagament d'aquest xàrter Sí. per a que els nanos i les nanes puguen anar allí 2 mesos d'estiu. De calor. Pero es necesario, tienen que hacerlo porque si no Es una pierden manera la de- relación con las familias y... Sí, estamos hablando de la inversa, no? Perquè clar, Claro. és així. És que, clar, comporta tota aquesta situació, comporta una desmembració, perquè són sabedors, perquè la migració no naix perquè sí, no? Sinó perquè la gent està fugint de les guerres, home. o de la fam, o de les condicions de vida. Pues com passava així fa 1000 anys. Clar, mon pare s'ha anat a Alemanya. I mon tio i mon abuelo Clar. i a França anaven a la vendimia i se podien se quedaven. Sí, així és. Però bueno, això és un altre tema. Sí, però és una realitat, desmembra moltes famílies que, claro. que millor no, segur, si les condicions i Claro. les normatives i la llei com el referèndum d'autodeterminació s'haurà portat endavant i el Sàhara siguera un país autònom, Ya te digo yo que no No venía falla ni a la falta. mitad. així de clar, així de clar. Pero mira, Bueno, Pues moltes gràcies, Loles, Ui, moltes llavors- gràcies, Lourdes. a tu... No t'assegures res, però si no ens farem alguna coseta que sigui Sí, un micròfon abierto Tu, que disfrutes. me da igual el micrófono abierto, pero planteja-te. o el Ya. día de Si la els teus trobada... companys, i això dice el programa, tenen la sensibilitat i fan el favor. Parlen ells, parlen ells. Parlen Sí, ells, tu perquè és que canviar-ho. esta oportunitat, home, la tindràs l'any que ve, però jo què quieres que te diga? Jo me sé lo que me pasará No, ni a tu, ni a mí, ni a xiquets. Vull dir-te, Eso. a lo mejor el año que viene no hay programa o ya tenemos, ha venido el Trump, el Trump. El Trump. Y nos ha invadido, yo qué sé. Planteja-te, perquè és que jo sé que després, és que tu, en el caràcter que tens, és que vas a disfrutar molt. Sí. A que sí, Lur? Però així és. Però moltes gràcies, Continuem en la lluita. Ja Molt bé. cosetes. Vale. Vale, Vinga. venga, gracias. Salut. Adéu, salut. Adeu, adeu. Se dice que solo hablamos de dolor. Se dice que no nos importa el amor. Que hablamos solo de venganza y de rencor. Que nuestras caricias dejan un amargo sabor. Hasta el próximo programa, amiguitos, y no olviden supervitaminarse y mineralizarse.